Jo estimava molt a Pere, però em vaig donar compte que a vegades això no és suficient. Em trobava a la plaça del Diamant i una veu em va musitar. Ballem? Vaig dir-li que jo no sabia ballar. No importa, em digué, jo ballo molt bé i et vaig ensenyar. Així vaig conèixer el meu Quimet, un home que d'entrada em feia feliç. Encara recordo aquella brisa fresca, un aire fresc que mai he tornat a sentir.